El sector de l'hostaleria demana poder flexibilitzar i allargar els ERTO aplicats durant la pandèmia. Argumenten que la recuperació posterior a la Covid, encara valenta i que necessiten temps, adverteixen que un 20% dels negocis de restauració no tornarà a obrir i que ara mateix la caixa està buida. Nosaltres creiem finalment les propostes és que als ERTOs no li posem data fins que es necessitin. Des del sector empresarial volem que sigui que acabin l'abans possible, l'abans possible. Això serà una magnífica notícia, però fins que calguin han de ser-hi. Per què? Perquè efectivament hi ha una recuperació, hi ha una certa recuperació, ens estem recuperant, però és lent. I per tant entenem que les mesures estrella del Govern d'Espanya, que han estat els ERTOs i els ICOs, perquè d'ajudes poques, doncs han de continuar fins que calguin. La demanda va aflorar en la trobada dels representants del Gremi d'Hostalers i Restauradors a Tarragona. Des de la Generalitat es va anunciar una campanya de bons de vacances per valor d'1,5 milions d'euros per promoure el turisme fora de temporada. El sector va demanar que es concentri en la prèvia de Setmana Santa, fet que permetria avançar i allargar la temporada habitual de turisme. Gestors públics i privats del sector turístic van debatre dimarts a Salou com gestionar de forma òptima els visitants. Va ser l'eix central de la jornada organitzada per Eurocat i el Patronat de Turisme de la Diputació. Els col·loquis es van adreçar a professionals de l'àmbit turístic i van tractar qüestions que la pandèmia ha accelerat, com la saturació d'una destinació, el dubte de com gestionar aquests fluxos de visitants i la importància que cobra la comunicació. Gestionar de forma eficient la informació per conduir o gestionar els fluxos cap allà on sigui necessari per la destinació i també en benefici del client, perquè al final, si vas a un lloc que no pots accedir, doncs no tens sortida. La jornada també va servir d'aparador per exposar algunes experiències d'algunes ciutats en aquest sentit. La intel·ligència turística i el coneixement del comportament dels visitants es van considerar elements estratègics per a la recuperació de l'activitat. Més de 200 persones van assistir dimecres a les conferències econòmiques i les taules de debat de la 20a edició de la jornada Gresol. Es van celebrar el Tinglado 1 del Moll de Costa de Tarragona amb el lema Impulsant l'economia, amb l'objectiu d'abordar els reptes i oportunitats dels sectors claus a la Catalunya Nova. Avui no pretenem descobrir res de nou, però és molt important prendre consciència de que aquesta complexitat, que és per a tothom, i hem de buscar solucions entre tots perquè tots les necessitem. En el punt de trobada del món econòmic del territori també es van posar sobre la taula alguns projectes de futur, com la vall de l'hidrogen verd, Calípolis Next Generation o el Port de Tarragona com a hub logístic. El port de Tarragona supera els 23 milions de tones fins al setembre i confirma una tendència positiva amb un creixement del 22%. Només durant el darrer mes es van moure 2,73 milions de tones. Això és un 7,5% més que el setembre de l'any passat. Entre l'acumulat de gener a setembre, tots els segments de tràfics experimenten valors positius. Els líquids a doll encapçalen les xifres absolutes. Si ens fixem en el setembre, els productes siderúrgics es multipliquen per 5 i marquen un nou rècord. Els productes químics també obtenen xifres rècord en les dades de la sèrie històrica. En general, les escales mensuals de vaixells han superat tots els mesos anteriors d'entre el 2020 i 2021, amb un total de 229 escales.